hi ha tota la piscina. És que aquí estem 3, 4, 5 entitats, organitzacions, i cadascú fa el seu. I tots a la porxada, que és bonic. I aquí ens posarem d'acord tots de seguida. Si tot funciona com tenim previst, primer comença Esquerra Republicana amb un acte que fan amb recordatori de Salvador de Casanova. Després, Òmnium fa el seu manifest i la crema del decret de nova planta i del decret del 155. Després, si em deixo algú, perdoneu, la CUP, Òmnium, l'ANC i qui s'hi vulgui apuntar, que no cal tenir, no demanaran carnet, fan una marxa de torxes cap a un recorregut cap a la plaça de la Corona. I acabarem a la plaça Sala Tarafa. I acaben a Tarafa, on llegiran un manifest. I després, els amics de l'11 i tothom qui vulgui farem el sopar. Per tant, aquí passaran coses amb diferents sensibilitats, amb diferents tarannàs, amb diferents mirades, i no passa res, i no passa res, que és el bonic que té la política. Bona tarda a tothom. Habitualment fèiem aquest acte davant de l'Olivera, des de ja fa més de 25 anys, i fèiem l'ofrena per celebrar actes sempre complicada. Aquest any més que mai volem demanar des d'Esquerra la necessitat de demà d'omplir la manifestació de la Diada. Són moltes mirades, moltes maneres de pensar, com deia abans en Joan, i des d'Esquerra tenim molt clar i apostem clarament per la pluralitat, no per la uniformitat, això ja ho sabeu, i lògicament demanem que demà tothom, des de diferents posicions, des de diferents maneres de fer i de pensar, ens acostem a la Diada i siguem el màxim nombre de gent possible. Com fem cada any, primer llegirà la Isabel com a membre de la Comissió Salvador Casanova, a qui s'ha atorgat aquest any el Premi Salvador Casanova. I després claurà l'acte la Núria Mainou com a portaveu municipal d'Esquerra Republicana aquí a Granollers. Dono la paraula a l'Isabel. Bé, bona tarda a tothom. Ja sabeu que per nosaltres a casa nostra, i la idea nostra és donar a conèixer aquelles entitats que d'alguna manera li segueixen la petja, el segueixen el seu rastre i el segueixen perquè fan diferents activitats, diferents coses que fan que aquell esperit no es perdi. Llavors, bé, us llegiré l'acte, que així segur que no em descuido res. El guardó Salvador Casanova es va crear amb la voluntat de retre homenatge a Salvador Casanova i Graner, polític i lluitador que va dedicar totes les seves energies a treballar per l'alliberament nacional de Catalunya. El guardó vol reconèixer la persona, el col·lectiu o l'entitat de Granollers o comarca que s'hagi destacat pel seu servei i la seva acció a favor de la llengua, la cultura i la nació catalanes. Amb motiu de fer la proposta al 9è guardó, es reuneixen a l'Ateneu de Granollers el 29 de juliol d'enguany els membres del jurat: Isabel Alcalde, Josep Maria Farnés, Joan Garriga, Ferran Raga, Francesc Sala i Pasqual. I després de valorar els mèrits dels diversos candidats proposats, acorden per unanimitat atorgar aquest 9è guardó de Salvador Casanova i Graner a les entitats d'esplai granollerines: Colònia Sant Esteve,
Agrupament Escolta i Guia de Granollers i Esplai Guai de Palou, per les motivacions que a continuació us exposo. En primer lloc, per la seva contribució a l'educació no formal dels nens i nenes i joves de Granollers, algunes d'elles al llarg de més de 60 anys. Per haver estat, també algunes d'elles, espais de resistència pacífica al llarg dels anys del franquisme, on eren un dels pocs indrets on els nostres joves podien viure els ideals democràtics i de país. Perquè tenen al seu ideari els valors que han de conformar tota societat democràtica, l'educació de les persones per fer-los protagonistes del seu creixement personal, per tal que esdevinguin persones actives, conscients i compromeses amb la societat. Pel fet que sempre han tingut en compte les nostres arrels, esdevenint un dels seus objectius el fet que nois i noies prenguin consciència de la nostra identitat nacional, tot estimant, coneixent i respectant Catalunya, costums, natura, cultura, llengua i les persones que hi vivim. I finalment, perquè aposten per als valors que Salvador Casanovas en va fer bandera al llarg de la seva vida, provocar el canvi des de l'acció quotidiana, basada en 4 punts indispensables per dinamitzar, transformar o desenvolupar el nostre medi social i superar algunes mancances: el compromís, l'esperit crític, el servei i la participació. Queda dit. Moltes gràcies per ser tots i totes aquí. La sort, com deia el Carles, que ens aixopluguem sota la porxada vol dir que som diversos i som molts, doncs que ara m'escoltareu, no? Normalment fem l'acte allà a l'Olivera i a vegades som més pocs. En tot cas, jo volia dir 4 paraules, però més que dir-les com a insígnia, com a partit, diguem-ne, jo crec que és molt important també dir-les com a ciutadana, que ara tinc la sort de ser portaveu d'un partit, d'un grup municipal, i per tant crec que també és interessant sentir-nos una mica tots implicats en aquest discurs. Primer de tot, ens tornem a trobar un any més per homenatjar la figura de Salvador Casanova, una persona que, com ja deia la Isabel i com cada any diem, va ser una persona que va defensar i va treballar molt en la defensa del país, de la cultura, de la nostra llengua, també va defensar i treballar molt a la nostra ciutat, i per tant jo crec que és important cada any recordar-la, cada any recordar la seva lluita, i és un acte d'homenatge i és un acte sobretot també de reivindicació, de reivindicació de la feina que va fer i de reivindicació de la feina feta per ell i per tants altres com ell. I també avui jo crec que és un dia especial per recordar que ens cal seguir treballant i cal seguir treballant molt pel nostre país, per la nostra terra, per reivindicar i mantenir vives els elements i els elements de cultura i de tradició que ell va defensar, i sobretot per treballar per aquest millor país que tots volem. És evident que ens trobem des de fa 2 anys immersos en un procés de... immersos en un procés de repressió molt dura, repressió a nivell institucional, repressió a nivell polític, repressió a nivell social. Ens trobem en un moment excepcional amb persones a la presó, amb un govern legítim a la presó o a l'exili, amb moltes persones encausades... Perdoneu, amb moltes persones encausades arrel del 1 d'octubre, amb un moment que sembla que de limitació de la llibertat d'expressió, en un moment en què ens toca tornar a reivindicar drets com l'autodeterminació o la democràcia, que sembla que ja ho teníem superat, i per tant jo crec que és un moment especial en què no podem ni abaixar la guàrdia ni normalitzar aquesta situació, ni pensar que ja ho tenim tot fet, ni quedar-nos a casa. Ens cal seguir treballant, ens cal seguir lluitant, i per això jo crec que homenatjar persones com el Salvador Casanova i recordar la seva feina i totes les entitats que estem aquí, la feina que fem cada dia, doncs és molt important. Ahir també parlàvem amb uns companys, quan preparava també una mica el discurs d'avui, dèiem que el més fàcil per explicar a la República Catalana cap on volem anar, el que ens estem construint, que és tan gran, és molt fàcil, és dir que la República és la millor eina per millorar la vida dels nostres ciutadans i ciutadanes. La República ara mateix és l'única manera de poder estar en relacions d'igualtat amb la resta d'estats veïns, per ser un estat i poder procurar com un estat pels nostres ciutadans i ciutadanes. I per tant, la República Catalana en això és imprescindible. I com que és imprescindible i és molt important assolir-la, jo crec que hem de ser-hi tots i que no ens hi val ni deixar-nos contaminar pel soroll mediàtic, ni pels discursos que no sumen, ni per moltes vegades el fet que ens encallem més en les diferències que en el que realment ens uneix,
que és que volem anar cap a una cosa molt gran, que fa molts anys que la gent treballa per arribar-hi, que fa molts anys que la gent es mou, fa molts anys que molts de nosaltres ens mobilitzem i per tant no deixarem de fer-ho, malgrat que molts de nosaltres també tenim amics i companys que estiguin desmotivats i que et diguin que potser demà no sortiran a manifestar-se. Doncs demà s'ha de sortir a manifestar-nos més que mai, igual que avui ja comencem a fer l'acte aquest de reivindicació, comencem amb nosaltres i seguiran tota la resta d'entitats. També és important, jo crec, tot el tema de la República Catalana aterrar-ho a nivell municipal, perquè els municipis són imprescindibles en aquesta república que volem construir. Nosaltres, malauradament, a les darreres eleccions municipals, les forces sobiranistes, les forces independentistes no vam sumar majoria, ens trobem amb una majoria que s'ha ampliat, una majoria del PSC que se sent molt més còmoda, i ens trobem que quan hem tornat a reclamar el llaç groc al balcó, que és una moció que vam fer conjunta, doncs la seva majoria inapel·lable ha dit que no, cosa que no s'entén perquè la legislatura passada el tenia i segons l'alcalde hi ha alguna cosa que ha canviat. Nosaltres entenem que no ha canviat res, al contrari. En tot cas, no alinear-se al costat de la defensa de l'autodeterminació, del llaç groc, que és un símbol de democràcia, ens sembla molt greu. Ens sembla greu perquè creiem que el PSC i el senyor Mayoral, de fet en el seu banc també ho ha dit, i ell es posiciona, diu paraules molt maques, però ens trobem, i la gent que estem a l'Ajuntament, i miro la Mònica i miro altres companys, que paraules molt maques les diu i les diu molt bé, i gestos en fa, però no fa passos en ferm i no es posiciona com creiem que s'hauria de posicionar, no a favor de la independència, que és legítim que no ho faci, però sí a favor de la democràcia i la defensa del dret a l'autodeterminació i en aquest cas la defensa d'un valor bàsic democràtic com és la condemna d'aquesta presó preventiva, d'aquest exili i d'aquest abús en el que estem visquent. Per tant, i jo crec que no m'allargo més perquè jo crec que és molt important el que celebrem avui i és molt fàcil el que hem de reivindicar. Hem de sortir al carrer, ens hem de mobilitzar, com ho diu en Cuixart, ho tornarem a fer, ho hem de seguir fent i aquests dies també es parla del tsunami democràtic i jo crec que el tsunami democràtic més real i més eficient és el que fem tots nosaltres cada dia, aixecant-nos del sofà i reivindicant-nos i posant-nos el llaç groc i sortint al carrer. Per tant, us animo a participar, demà tots participem a la Diada, demà tots sortim, no s'hi val estar desmotivats i a partir d'ara mateix, que comencem també els actes aquests de commemoració de l'11 de setembre, doncs participar-hi i sobretot moltes gràcies per haver vingut. Catalunya triomfant tornarà a ser rica i plena. Cantaré aquesta gent tan ufana i tan superba. Bon cop de falç, defensors de la terra. Bon cop de falç, ara és l'hora segador. Ara és l'hora d'estar alerta per quan vingui un altre juny. Es movem ben bé les eines. Bon cop de falç, defensors de la terra. Bon cop de falç, que tremoli l'enemic. En veient la nostra ensenya, com fem caure espigues d'or. Quan convé seguem cadenes. Bon cop de falç, defensors de la terra. Bon cop de falç. Vinga la terra!
setmana, sent una setmana que cada dimarts fem una marxa, una volta, vam començar les voltes a la Porxada, ja ho fem per la carretera i acabem aquí a la Porxada, reivindicant la llibertat dels presos polítics i dels exiliats. Per tant, se'ns celebrarà el sopar que els amics del Banc Tomàquet estan preparant, com us deia abans. Per tant, si voleu, sisplau, aneu-vos a... Deixa ritmo, estret, però bueno, ja farem sempre. Acaba passant esperança.